Hi ha moltes coses a fer, no es pot negar. Per millorar hem d'actuar, solucions n'hi ha i les hem començat a aplicar. La qualitat de l'aire cal millorar i a les xemeneies volem renunciar. En renovables continuem invertint sense dubtar. I amb la llum solar la teva pròpia energia obtindràs. Busca solucions per poder estalviar i a milers de famílies aconseguir ajudar. Assessorem el teu negoci que pugui progressar. I treballant junts sabem que podrem millorar. Tornem a creure en el futur. Naturgy.